Quartes jornades sobre la comunicació, 25 d'abril i 2. Amb la idea que cada cop més el temps i la meteorologia condiciona el nostre dia a dia, Ràdio l'Hospitalet de l'Infant i l'antena del coneixement de la URB de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant han organitzat una conferència a càrrec del cap de meteorologia de TV3, Tomàs Molina, per al proper dilluns 25 d'abril. La conferència s'emmarca a les quartes jornades de la comunicació. Són unes jornades que fem per la gent en general, per la nostra audiència, amb motiu del nostre, del nostre aniversari. Aquest any fem 28 anys i fem, celebrem les quartes jornades sobre la comunicació. Un dels temes que hem escollit és el del temps. No? Cada vegada estem més, més pendents del temps que farà per la nostra vida. Llavors, a través del nostre home del temps, de l'Antonio Sabater doncs, han pogut contactar amb el, amb el Tomàs Molina i el Tomàs Molina serà el que, el que obrirà les, les jornades aquest, aquest dilluns. Les jornades seguiran els dies 2 i 9 de maig amb Didac Aztec i Enric Pujol. Després doncs tenim el Didac Aztec, que és un productor de televisió i de ràdio. És un noi molt jove, però que va començar amb 20 anys i ja feia de productor del programa El Club, a TV3, que ens explicarà sobretot anècdotes, que és el que hi ha darrere d'un programa. I acabem les jornades amb tot un símbol del periodisme de les comarques de Tarragona, que és l'Enric Pujol, que ha estat durant gairebé tota la seva vida a Ràdio Nacional d'Espanya. Les jornades aposten per primeres espases del món de la comunicació com és el cas de les participacions anteriors de Gervasio Sánchez, Rosa Maria Calaf, Ricard Torquemada o Oriol Grau. Totes les conferències tindran lloc a dos quarts de vuit del vespre a la sala Bonet Castellana del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet.